Doncs aquest any hem fet amb el casal del Museu del Cinema, hem fet una història, un curt, que és sobre un grup de nois i noies, sempre és un grup de nois i noies, que bueno, es coneixen al cinema, es troben allà en un cinema i allà passen una sèrie de fets inexplicables. Bàsicament que s'atura el temps, a partir d'aquí aquests personatges han de veure una mica per què ha passat això i com trobar la solució perquè tot torni a la normalitat. Hola, em dic Roman Sodatov. Quines activitats vas fer allà dins del equip? Soy el que mueve cosas, como las gallinas. Es podria dir que ets una espècie de becari? Sí, podría, aunque no sé qué significa. I en el càsting com et vas donar a conèixer? Bé, jo habilitats per actuar no, per cantar tampoc, per ballar tampoc. Ja es va notar. Llavors el càsting jo el que vaig portar va ser el meu cub de Rubik. I clar, la gent es va quedar flipant perquè en 2 segons... La cámara no he pogut, es demasiado rango alto. Però d'això sí que vas fer. Sí, I la claqueta? era el dret a plaquear. Bon dia, em dic Dani Ribas i he fet el paper d'un dels protagonistes d'aquest curtmetratge. Teniu alguna pregunta? Una foto! Clar, jo soc molt guapo, soc un triomfador a la vida i volia provar a ficar-me en el paper d'algú que no ho és. Algú tan delit com ets tu, posar-se a la pell d'un personatge tan simple, simple no, és massa estrany, diferent de la resta, com ha sigut? Interessant, inclús divertit. És veure la realitat que ens envolta des d'un altre punt de vista. Però m'ha agradat, m'ho he passat bé. Soc la Núria, vaig fer el paper d'Ènia en el curtmetratge. La primera setmana és la setmana que vam fer la història, la vam començar a escriure i juntament amb el guió. Qui serien els personatges, les seves personalitats, què és el que feien dins la història, tot el conjunt que fa l'obra, el curtmetratge. Looking out for a place to go, where they play the right music. I a la segona setmana vam fer la interpretació amb el càsting, vam fer el càsting, vam decidir quins serien els actors, on jo em vaig presentar per al paper d'Ènia i em van escollir. Aprendre el paper no va ser cosa massa difícil perquè dins la història al final ja t'hi sents com a dins, com ja el personatge i per tant no era cosa complicada. Em vaig apuntar al casal, com diu en Víctor, perquè amb l'Aina ens havia apuntat al galliner i vam decidir canviar, a veure si també estava igual de bé i tal. La meva setmana preferida va ser... Aquesta potser, perquè m'estan gravant i tal. Tornaria a repetir perquè he portat una bona sorpresa
Pensava que seria pitjor, però m'ha agradat. Hola, soc l'Alec. Explica'ns com va ser la teva experiència dins l'equip de producció. Pues a mi em va agradar molt fer de so. L'altre va ser més avorrit, però el que més em va agradar va ser fer el so. Hola, em dic Stefan barra Stefan. Com tu vulguis, joder. M'agrada l'anime, m'agrada el manga, m'agrada cantar, aunque no sàpiga. Que cabron. Aina, tu vas estar dins l'equip de producció. Digues, com va ser la teva experiència? Bueno, jo no vaig tenir gaire experiència perquè la setmana que vaig gravar més jo no hi era. Però dintre del que vaig fer va estar molt divertit. Quina és la teva activitat que vas fer que te va agradar més? Claqueta, gravar, so? Clar que sí. El so. A mi m'agrada molt de la claqueta, saps? Em vaig sentir molt Hollywood, en plan, ai, action. A la tercera setmana vam fer el rodatge que prèviament l'equip de producció havia decidit els llocs on gravaríem i vam anar a gravar doncs. Les escenes les fèiem més d'un cop perquè algunes no sortien bé o per tenir-ne més d'una per poder-ho combinar amb diferents plans. Ei, hola, ho escoltes? Aquesta sí que l'hagués prou. Hola, el meu nom és Víctor i aquest és el meu tercer any en aquest casal. I si hagués d'escollir entre actuar davant o estar darrere, jo crec que escolliria estar darrere, tot i que em va agradar molt l'any passat, la meva experiència de l'any passat, com a actor. Hola, sóc l'Afra Ros i interpreto el paper d'Abril en el nostre curtmetratge de Casal del Cinema. Des del principi que vas saber del personatge de l'Abril, vas voler directament fer d'interpretar-la? Sí, perquè vaig creure que seria un paper fàcil per mi per interpretar, perquè personalment crec que l'Abril i jo tenim la mateixa actitud, més o menys, i vaig decidir fer aquest. I si ningú es presentava de Lia, doncs anar de Lia, però al final la Taïna va presentar-se de Lia i no vaig poder fer aquest paper. Ah, hola, soc la Clàudia Muñoz. L'any passat ja vaig fer de... vaig estar més d'actriu que no pas darrere i doncs la veritat és que ha estat bastant interessant. Hola, soc en Xavi. Jo sóc el responsable de la part de realització. Quina ha sigut la teva experiència en el rodatge d'aquest curt? Força bé, no? Diria que és la primera vegada que un curt es fa... s'acaba abans que el que hi havia previst. Bueno, ja és el 5è any que el faig i home, el faig perquè m'agrada. M'agrada el cine i l'audiovisual i després m'agrada ensenyar perquè jo també soc professor, estic en un institut i faig classes de socials i bueno, aquest casal, com que és, no?
suma una mica les dues coses que m'agraden, ensenyar i el cinema i l'audiovisual. I per tant, bueno, trobo molt interessant que en el mes de juliol, quan molts com vosaltres se'n van, bueno, tenen tot el dret del món, van d'acampada o van d'aquí o van a fer campaments o van a fer altre tipus de casal, doncs fer un casal més específic de cinema per bueno, exactament, sí, pels friquis com jo, que ens agrada fer això, pues, imaginar històries no només de policies en el temps, sinó d'altre tipus d'històries, doncs per això, bàsicament per això. Jo crec que és una barreja entre Vic i Atrapado en el Tiempo. Jo crec que va una mica per aquí. Això és la idea que va treballar el grup a principi, la primera setmana, la setmana del guió, i a partir d'aquí, amb la gent, amb els nanos i noies del casal, hem acabat fent aquest Què passa? Ara hauràs de tallar això.